Esports, Jove i Acció neix des de la vessant més social del CEP, màxim referent en organització i promoció de l'esport escolar a Barcelona. Es valora la gran quantitat de joves migrants que hi ha a la ciutat i en situació de vulnerabilitat i la gran absència d'aquests en lligues i competicions del CEP. S'elabora el projecte i es presenta a diferents entitats que treballen amb aquest perfil de joves. Me llamo Vila. Vila? Sí. Perfecto. Jamal. Jamal. Ahmad. Ahmad? Sí. Perfecto. ¿Usted? Khalid. Khalid. Yassim. Yassim. Yosef. Diablito. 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 Mohamed. Ismail. ¿Cómo? Ismail. Ismail. ¿Sí? ¿No Mohamed? Sofian. Sofian. ¿O Mohamed? Mohamed. No. Ah, vale. El otro día eras Mohamed. Ya sí, que el señor es Mamadou, ¿verdad? Okay. Ah, sí? Està bé. Es proposa a les entitats iniciar entrenaments de forma regular, aquelles que no ho fan, per tal de crear equips i que aquests puguin competir. Els facilitem la recerca d'espais, si no en tenen, i organitzem la lliga entre els propis centres com a primer pas, per tal de crear una xarxa entre tots ells, tant dels propis joves com dels seus responsables. A banda dels beneficis que tots sabem que dona practicar esport regularment i la motivació que sens dubte els dona la competició, i més en l'edat d'aquests joves, que és entre 16 i 25 anys, el tret realment diferencial d'Esport Jove i Acció és el model que els acompanya, amb la metodologia clara i potent alhora, contrastada des de fa anys arreu del món, en països com Mèxic, Perú, Guatemala, i que està causant un important impacte com és el model ISOP. Totes les persones que formen part del projecte, organització, equip d'educadores, fins i tot els tutors de joc, coneixen i estan formats i van alineats amb el mateix model i en una mateixa direcció per tal que hi hagi coherència en tots els àmbits. Me gustaría empezar con una pregunta. ¿Qué tal se les da reconocer errores? Cuando nos equivocamos, ¿cómo reaccionamos en general? ¿Les parece importante aprender a reconocer errores? Y este va a ser el objetivo del entrenamiento de hoy. Reconocer errores levantando la mano. Lo vamos a buscar jugando al fútbol. Objetivo de fútbol: pases y remates a portería en movimiento. Todo tiene que ser dinámico. Bé, estem tot just en la fase inicial del projecte. Cal tenir en compte que vam començar els entrenaments i celebrar un primer partit amistós tot just l'estiu passat, quan encara hi havia moltes restriccions pel Covid. Aquest curs, 2021-2022, hem celebrat la primera fase d'una lliga de futbol amb 7 equips de 5 entitats diferents. Han participat un total de 90 joves d'entre 16 i 25 anys. Per la segona fase, que tot just hem començat ara el mes de març, ja tenim confirmades 4 entitats més, amb el que ens fa ser optimistes de cara a anar arribant a més centres i, per tant, a més joves que puguin gaudir d'aquest projecte. El que se equivoca, levanta la mano. Ahí se equivocó, Diablito. Muy bien. Ya hay uno que levantó la mano. Bé, és evident que a la majoria dels joves els encanta el futbol. I en aquestes edats, com hem dit, parlem dels 16 als 25 anys, competir encara els agrada més. Amb aquesta realitat, la Lliga és un excel·lent reclam per tal que els joves s'animin a fer esport de forma habitual. I aprofitem això per facilitar-los eines i habilitats que els hi serveixin per la vida amb el model ISOC. A banda de la resposta dels joves, també ens centrem en el que diuen els seus educadors i podem afirmar que alguns d'ells ja han notat canvis. Que els joves que formen els equips estan més units. Abans d'iniciar el projecte eren més individualistes i cada un anava més a la seva. També que són més participatius a l'hora de valorar i fer reflexions. Tot i les dificultats de l'idioma han guanyat confiança amb el grup. Però també hi ha dificultats, evidentment, com són doncs, el trobar espais gratuïts en horaris adients, de tarda, de nit, en una ciutat com la nostra, la itinerància de molts d'aquests joves i el que això suposa per l'estabilitat d'un equip. També falta a vegades recursos elementals, com són bambes, equipacions, el transport, sense anar més lluny, i evidentment més recolzament per part de les administracions. Doncs el projecte és necessari, però també és molt costós. Luego otra cosa que ha pasado, lo de las reglas del portero, que son un poco... ¿Entendiste ahora, no, Mamadou? Bueno, está... ¿Por qué nosotros dejamos para ir chotando? No, 20 minutos solo pasa en cada tiempo. El model ISOC és una eina de transformació personal i social. Mitjançant una metodologia clara i senzilla,
El model ens proporciona eines per a la vida que produeixen un impacte en la persona, en els grups i en el seu entorn, propiciant ambients harmònics, productius i creatius en qualsevol àmbit que s'implementi. Des d'Esport Jove utilitzem el futbol i la competició a través del model ISOC per tal de facilitar aquestes eines als joves, l'equip d'educadors esportius i els tutors de jocs, per tal que tots els que formen part del projecte anem alineats amb uns mateixos objectius: promoure el desenvolupament positiu i resilient d'aquests joves i facilitar la seva inclusió a l'activitat esportiva de la ciutat. Arribar a més joves d'entitats i centres, trobar la manera que participin les noies, trobar altres modalitats que no siguin tan sols el futbol i que els joves creixin en el projecte, que arribin a ser observadors, col·laboradors o educadors esportius.